El paper del peix dins de la dieta és introduir proteïnes d'alta qualitat biològica sense que tinguin massa greixos saturats. Els greixos saturats, en excés, bloquegen el pas de la sang a través de les artèries. Per això és important introduir aliments que tinguin un contingut baix d'aquests greixos. Quina diferència hi ha entre menjar peix blanc i menjar peix blau? Els dos tipus de peixos porten proteïnes d'alta qualitat biològica. Això vol dir que els dos tipus porten tots els aminoàcids que el cos necessita per construir teixits i per construir neurotransmissors cerebrals. Ara bé, el peix blau porta una grassa que és essencial per la salut. Aquesta grassa, que el cos no la pot fabricar i l'hem d'introduir des de l'exterior, és la famosa grassa omega-3, que és bàsica fundamentalment per dues coses: perquè funcionin bé les nostres neurones i és el gran antiinflamatori natural del cos, sobretot pels ossos. Per tant, és per això que la dieta mediterrània recomana com a mínim menjar dos cops per setmana peix blau. Per exemple, el salmó és un peix blau que, a més d'aportar omega-3, aquest color rosat que té és perquè té una vitamina, que és la vitamina A, que ens ajuda a millorar la visió, sobretot a la nit, la visió nocturna. O la sardina, que a més d'aportar-nos omega-3, també ens aporta calç, un mineral molt important per la salut del sistema ossi.